La plataforma critica que el projecte de modificació del Pla General d'Ordenació Urbana dut des de l'equip de govern de Llinars del Vallès no va tenir en compte l'opinió de l'oposició ni tampoc la de Cardedeu. La ubicació del nou càrting ocuparà el buit que separa Llinars de la nostra vila, una divisió que des de la plataforma consideren important per destacar la diferència entre entitats. El càrting ocuparà 13 hectàrees, tindrà un aforament per 1.600 persones i mobilitzarà entre 400 i 500 cotxes. Aquestes són les dades que es donen des del projecte. Des de la plataforma, però, es creu que seran més exagerades. A més, el projecte planteja problemes mediambientals de contaminació acústica i mobilitat. Pel que fa a la contaminació acústica, el projecte del càrting està dins de la legalitat, però la plataforma considera que no s'han tingut en compte totes les variables, com l'augment de soroll que provocarà l'increment de cotxes a la zona, i que s'han permès algunes imprecisions que els beneficia. El projecte planteja alternatives a trànsit per no haver de creuar els dos municipis, però Stop Càrting assegura que, sent realistes, no es duran a terme per qüestions de rapidesa i comoditat. Des d'aquesta plataforma s'han presentat al·legacions i s'estan duent a terme accions a nivell legal i popular, com aquesta presentació. La sala es va omplir d'interessats i de mitjans de comunicació. Cardedeu manté una zona de sòl urbanitzable, no va arribar al límit, per tant...